En el Mercat de Sant Andreu de la Barca ahorrarás tiempo, porque encontrarás todo lo que buscas. Producto fresco y de calidad. Más de 60 profesionales te atenderán de forma personal y como te mereces. Ven al Mercat, no te arrepentirás. Estamos en la avenida Constitución número 4 de Sant Andreu de la Barca. La coalició de Junts pel Sí ha celebrat a Sant Andreu de la Barca aquesta tarda el seu acte central. Al voltant d'unes 150 persones s'han congregat a la plaça Font de la Roda per sentir els ponents. Joan Puigcercós, expresident d'Esquerra Republicana, Jordi Fàbrega i Jordi Albert per part d'Esquerra Republicana, Magda Casamitjana, que representa Més Moviment d'Esquerres, Marcel Padrós, convidat de l'Assemblea Nacional Catalana, i Albert Carné, que és director general de Política i Promoció de la Generalitat. Joan Puigcercós ha dit que ara tenim un objectiu comú, consensuat, molt clar, fer de Catalunya un nou estat europeu. Un acte on els convidats s'han dirigit als assistents i han volgut deixar clar que l'Estat ha posat en marxa la màquina de la por. Això de la por, que és aquesta mena de concurs per veure qui la diu més grossa, que vagarem per les galàxies, que sortirem d'Europa i de l'euro, que hi haurà un corralito, que ens quedarem sense bancs... Poca broma, no? Perquè quan volen posar... Tot això, ja ells mateixos ho van desmentint, però quan volen posar el cos de la gent gran la por, amb això de les pensions... Aleshores, això no només no és cap broma, sinó que la mentida és repugnant i indigna. Amb això, perdoneu-me que alci el to, però amb això que fan amb la gent gran, a mi no em fan por, a mi em fan fàstic. I que passi el que passi el proper dia 27... Passi el que passi el diumenge, us prometo que mai més res tornarà a ser igual. Referències a l'alcalde de Sant Andreu, Enric Llorca, per part de diversos ponents. I per tant es van entossudir marenys damunt de dir, va, vinga, a por ellos, perquè deixaven les dependències municipals per poder fer la consulta. Cedirem els locals públics a poder fer la consulta, i algú em deia, ai, animal, que ens arribaran bufetades. Nosaltres, jo he tingut molt clar, no podíem negar al poble allò que era del poble. Si els locals públics estaven pagats amb els impostos dels santparencs i santparenques, com voleu que un alcalde i un consistori ho negués? I això ho dic perquè em senti també l'alcalde d'aquí, que sé que a vegades no té massa vocació en aquest sentit. A l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, el de Malgrat i els altres, que m'expliquin com faran que vostès visquin millor. O recuperem tot, o bé això no s'acaba. Per tant, escolteu, parlarem amb el vostre alcalde per dir-li que sense la independència, sense les competències, no se'n sortirà i us està fent un flac favor. Dieu-vos a tota la gent que s'ha quedat a veure el Barça, dieu a tota la gent socialista de veritat, que ara sí tots... Visca Catalunya lliure. Jordi Albert, regidor d'Esquerra Republicana a Sant Andreu i candidat al Parlament de Catalunya a aquestes properes eleccions del 27 de setembre, ha centrat el seu Parlament en tranquil·litzar el ciutadà. I en lloc de veure por, veure il·lusió. Perquè quan ens amenacen dia sí, dia també, quan ens diuen que nosaltres no tenim drets, que nosaltres no som ciutadans ni de cinquena, ni de tercera, ni de quarta, ni de segona, ni en absolut de primera, sinó que som els últims de la filera, nosaltres hem reaccionat i els hem dit que no, que nosaltres no som ciutadans ni de cinquena ni de segona, nosaltres som ciutadans de primera. I ha passat la responsabilitat del proper dia 27 al ciutadà. Per tant, la vostra responsabilitat, i perdoneu perquè ara fins i tot puc arribar a ser cruel, la vostra responsabilitat és enorme, perquè depenem de vosaltres, perquè vosaltres teniu la clau de la llibertat, la porteu a la mà i l'únic que heu de fer és parlar amb la gent, convèncer-los que l'única opció que ens queda, perquè és una necessitat, perquè no tenim cap altra sortida, és votar llibertat el proper 27 de setembre, votar Junts pel Sí. Jordi Albert ha dit que Sant Andreu és la plaça més dura del país. Sant Andreu de la Barca és la plaça més dura i més forta que tenim en tot el país. Per tant, si aquí a Sant Andreu de la Barca, aquest proper 27 de setembre, cada un de nosaltres aconsegueix portar 3, 4, 5 persones, convèncer-les perquè vinguin a votar i votin Junts pel Sí, demostrarem que el nostre poble, per molt que el nostre alcalde no vulgui, és un poble que vol la llibertat, és un poble que guanyarà la independència de Catalunya i guanyarà la justícia social. Per acabar dient que... Som un sol poble, no ens dividiran, perquè estem junts i guanyarem!